bèstia. Tants anys donant llimones bones. Pobre cadàver. Quanta herba. Molt bé, molt bé. Posar primera i veure que el tractor s'ho arrenca a lo bèstia. Vale. Però molt a poc. I si veus que se t'aixequen les rodes de davant, has de parar. De moment guanya l'Abra. Abra 1, tractor 0. Second round, aviam com va això. I si li fots una empenta primer? Començarem pel petitet, va. Hola. Anava a dir, si no pots amb aquest ja... Yeah! Tu creus que amb el forat aquest n'hi haurà prou? No, oi? S'ha mogut. Vale, vale. Molt bé, davall. S'ha mogut bastant ara, Jo estava a punt de fer-ho. Merda. Ja l'has trencat? No, però quasi. Amb aquesta... Amb aquesta t'arrenca dels collons. Exacte. S'ha mogut la hòstia. Has de venir a 40 per hora i fotre'l. A veure si per fi cau. Repullar-lo. Ara. No. Ara es mou molt, De moment, 3-0 o 4 ja m'he perdut. És com el Bayern-Barça. Continua aguantant com un campió. Aviam si ara per l'altre costat cau ja d'una vegada. Ara ha fet... Ara ha cruixit bé. Ara l'has mogut bastant. Aquesta no la que vas fer servir. O era l'altra? Era la serra... Sí, aquesta. Ah, va. Ja el tens. Vinga.
de buidar una miqueta per... Té mala bava. Sortirà avui o no? Vinga, anem a provar. La putada és que aquí hi ha un forat que t'has fotut. Mira, mira, si està put, de caramelo. Jo crec que l'has arrencat ara, l'arrel. Ha fet un crec bo. Vinga, que el tens dominat ja. Mira l'arrel cabrona, ja es veu. Va cap avall la que dona per ja el tens, eh? Per fin! Per fin! Hòstia! Era aquesta, era l'última. Mira, mira que cruixent. Era l'últim. Pobra bèstia, no? Ara ens obligarà a venir cada tarda a regar. No, això... No cal. Això cada setmana.
Tenim? Vinga. Ole, ole tu. Ens farem una foto cap allà, vale? Vale.